Ell és la imatge del Déu invisible, engendrat abans de tota la creació. Senyor i Déu nostre, ets incomprensible per nosaltres. Per més que ho intentem, no podem abastar el teu ésser. Però tu t'has revelat en el teu fill. En ell has mostrat la grandesa del teu amor i la bondat de la teva misericòrdia. En ell has parlat i hem sentit la dolcesa de la teva gràcia. Gràcies, Senyor.